arribar de la mala meta és la premissa de The Family Run, una cursa que neix amb l'objectiu de fomentar la pràctica esportiva i els hàbits saludables entre els infants. La idea d'apuntar-nos ha estat perquè volíem que elles comencessin a fer esport i així també ells veuen que l'esport es pot fer en família i es pot fer plegats i pot ser divertit tot plegat. És una cosa que et fa sortir del llit a les 7 del matí, a les 7 i mitja del matí, la qual està bé un diumenge, està bé, i després que això, que també amb els crios fer una activitat com aquesta és divertit. Que els pares i els nens s'emocionin junts, que fomentar la pràctica esportiva en família i sobretot gaudir d'una bona jornada esportiva. Els primers a sortir han estat els adults, que han recorregut 5 quilòmetres i més tard ho han fet els nens i nenes. Després de recórrer el tram corresponent ha arribat el moment més emocionant. Pares i fills s'han agafat de la mà per córrer els darrers 500 metres junts fins a arribar a la zona de meta. Bonic, bueno. Sí, diferent, perquè t'has d'acoplar el ritme del nen i no vols tampoc anar massa ràpid i que ell arribi a l'hora, o sigui que... Molt bé, molt bé. Una bona iniciativa. Molt emocionant. L'últim tros junts et dona ànim per arribar fins aquí, a la meta, amb garanties. Els més menuts també han pogut córrer i gaudir de la cursa. Ho han fet en cotxet, guiats pels pares i mares. Tot plegat en una jornada on el més important és gaudir d'un dia en família practicant esport.